Doncs jo vaig triar ser mestra d'educació infantil perquè des de sempre m'ha agradat molt el món dels nens. En un principi havia pensat en una mica nens més grans, però després vaig triar que la innocència que tenen els petits i poder formar personetes que en un futur siguin bones persones íntegres, era el que més m'agradava. Cada dia tenim una aventura nova, vull dir, realment hem de ser capaces de poder crear una activitat espontània, perquè ens podem trobar que et desborden tot el que tu tenies preparat, però això no vol dir que el resultat no sigui bo, vull dir que realment t'ha d'agradar aquesta professió. És una professió, la nostra, estar amb nens petits, que realment és vocacional. Aquí la vocació la tenim totes, ens ho passem molt bé, gaudim molt amb ells i el bo és que cada dia aprenem d'ells. Nosaltres els hi ensenyem, però ells ens ensenyen també moltes coses i això és molt gratificant, la veritat. Aquesta feina que ens encanta realitzar amb els nens, trobem que és molt important tenir el contacte amb les famílies, reunir-nos amb elles, parlar amb elles i treballar conjuntament, perquè sense la unió de família i escola és molt complicat educar els infants. A part de les activitats que portem preparades per ensenyar i treballar-les amb els nens, el que també volem transmetre i que creiem que és el més important per ells en aquestes edats és que sàpiguen ser personetes, no? Ja des de petits que es respectin entre ells, que s'escoltin mútuament, que s'ajudin els uns als altres, que no tinguin por a equivocar-se, que vegin que els errors també ens serveix com una oportunitat per aprendre més, no? I sobretot això, que sàpiguen com viure entre ells, perquè al cap i a la fi són tots diferents, però que d'aquestes diferències cadascú s'enriqueix. Tot l'objectiu de vida de totes les persones és la felicitat, i per mi l'he trobat en aquesta feina, aquesta felicitat, i me la transmeten aquests nens, ser feliç. I jo també els vull transmetre això. Per mi un somriure val més que 1000 paraules. I cada dia és un privilegi veure aquests somriures a la cara dels nens.